Com he pogut veure al videotutorial de debats, aquests són una eina perquè alumnes i professors intercanviïn opinions i idees. No obstant això, els debats no són l'únic element que serveix a l'alumne per comunicar-se amb altres participants. El campus virtual ofereix a l'alumne la possibilitat d'enviar un missatge a la persona que vulgui. Per fer això, només cal anar a la barra d'accessos directes, escollir amb qui volem parlar i fer clic a contactar a sota del perfil. En aquesta finestra haurem d'escriure l'assumpte del missatge, escriure el cos i finalment enviar-lo. Ara bé, l'alumne, a part d'enviar missatges, també es pot rebre. Per això tenim la missatgeria. Quan ens arribi un missatge, ens sortirà un avís a la part superior dreta de la pantalla. Fent clic en aquest avís, anem al menú de missatgeria. També podem accedir a aquest menú tornant al menú de perfil i fent clic a missatgeria. Aquest menú és com una safata d'entrada de correu electrònic, on podem gestionar els nostres emails. Si volem contestar un missatge, només cal que l'obrim, escrivim la nostra resposta i l'enviem. Amb aquesta eina pots compartir experiències amb altres alumnes i aclarir els teus dubtes amb el professor.